Senyor Josep Anglada, què tal, com estem? Molt bé, molta calor. Gràcies molta per seure avui aquí al sofà taronja, és època de calor. Sí, bueno, gràcies a vosaltres per convidar-me i crec doncs, que espero doncs, que els oients s'ho passin molt bé amb aquesta entrevista. Parlarem una mica de l'actualitat de casa nostra en una entrevista que no només va per la comarca d'Osona, ja l'adverteixo, sinó que va per diferents comarques de Catalunya. Per tant, el tema local el tocarem dins el que és estricte i únicament necessari. Vostè va parlar durant la campanya electoral de García Albiol. Deia que la gent preferia l'autèntic, és a dir, vostè, que no pas la còpia, és a dir, ell. Ell és alcalde i vostè no. Bueno, penso una cosa, que a Badalona possiblement doncs, les circumstàncies són diferents que les d'aquí Vic, no? Però bueno, jo penso que en García Albiol fa més temps que està en política que Josep Anglada. Jo, després de les eleccions municipals, vaig dir una cosa, i li posaré un exemple molt clar. Tenim el senyor Trias de Barcelona, de Convergència i Unió, doncs, que ha tardat 32 anys per ser alcalde de Barcelona. Espero i desitjo, pel bé de tots els vigatans i vigatanes, que Josep Anglada no tardi 32 anys en poder ser l'alcalde de la ciutat de Vic. I si no ha estat aquesta vegada, malgrat treure un bon resultat, espero que les eleccions del 2015 doncs pugui tenir aquesta oportunitat de ser l'alcalde de Vic. Està d'acord amb mi si li dic que vostè serà alcalde el dia que trigui majoria absoluta i que si no, no ho serà mai? No, crec que ja s'ha vist en aquestes eleccions passades que hi ha hagut molts municipis, perquè és molt difícil avui el dia treure majories absolutes, i crec que és el cas evident de Badalona, que no té majoria absoluta el senyor Xavier García Albiol, sinó per l'alcalde de Barcelona. Jo crec que en democràcia s'ha de respectar el partit polític més votat. Crec que aquesta és una línia que Convergència sempre s'ha manifestat en aquest sentit i en aquesta línia. Hem de recordar doncs, que el president de la Generalitat actual, el senyor Artur Mas, doncs, dues vegades ha estat el partit més votat i, sin embargo, doncs, no ha estat el president de la Generalitat. Crec que aquesta és una mala política, crec que s'ha de fer cas amb els ciutadans de Vic i crec que si es donés les circumstàncies de que Josep Anglada i Plataforma per Catalunya fos el partit més votat a les properes eleccions municipals, crec que, encara que fos en minoria, jo crec que tindria dret de ser l'alcalde de Vic. Parlem d'immigració des de l'Ajuntament de Vic. Vostè està aquí com a regidor ara mateix a l'Ajuntament de Vic i, si vol, com a president de Plataforma per Catalunya. Quantes és a dir, les dependències que té l'Ajuntament de Vic respecte a immigració, què pot fer sobre immigració un ajuntament, sigui el que sigui, el de Salt, el de Vic, el de Valls, el de Cervera? Què poden fer en immigració? No s'està equivocant llançant un missatge en un lloc on no toca llançar-lo? No, home, el que sí seria bo és que els ajuntaments, evidentment, i això ho ha demanat el senyor Vila aquí a la ciutat de Vic, doncs que els ajuntaments doncs, poguéssim tenir més competències en matèria d'immigració, i inclús la Generalitat. Vull dir que no totes les competències en temes d'immigració no són bones, crec que no és convenient que estiguin solament al govern central de Madrid, no? Però sí que és evident que des d'un ajuntament es poden fer moltes coses amb el tema de la immigració. Com quines? Evidentment, miri, jo li dic una cosa, si jo hagués estat l'alcalde de la ciutat de Vic, doncs evidentment, vull dir, les persones que no estessin en regla, podríem dir, amb els papers legals de la nostra ciutat, aquesta gent, vull dir, nosaltres els trauríem del padró municipal que tenim a la ciutat de Vic. Escolti'm, això ho estan fent a Badalona. El senyor García Albiol fa 4 dies va sortir als mitjans de comunicació que ha retirat del padró municipal de Badalona no sé si 400 o 470... Però aquest no era la còpia, no era el dolent. Sí, bueno, però les còpies... No, jo no he dit que fos el dolent, jo l'única cosa que he dit és que és la còpia, amb altra cosa que possiblement ja veurem si el senyor García Albiol doncs, pot fer totes les coses que realment ell li agradaria fer, perquè jo poso en dubte que ell les pugui fer, perquè possiblement doncs, el Partit Popular a nivell estatal doncs, no li deixa fer moltes de les coses que possiblement doncs, amb ell li agradaria fer. La prova la tenim és que ara ja està rumiant o està pensant si deixa el pavelló de Badalona aquest mes d'agost perquè els musulmans doncs, hi puguin fer el ramadà, no? Vull dir, vas, Diego, no és exacte. Vostè va dir durant la campanya electoral que no trobava bé el tant % d'immigració que hi ha una ciutat com Vic, per exemple, com Manlleu, o parlem de Salt, que aquesta setmana també està en boga informativa. Però sí que trobaria raonable entre un 5 i un 7% d'immigració als diferents pobles de casa nostra. Per què es van presentar Taradell, per exemple, quan la immigració és d'un 7%? Sí, però jo li dic una cosa, jo crec que ara Plataforma per Catalunya ja és un partit consolidat, és un partit que no tan sols, vull dir, parlant de la immigració, sí que és cert que nosaltres, com a bandera, doncs tenim la bandera de la immigració, perquè nosaltres, com vam crear el
partit. A l'any 2002 el tema de la immigració era un tema tabú, no en parlaven els partits polítics i nosaltres vam considerar que era un tema de que s'havia de posar sobre la taula. Evidentment sí que és cert doncs, que la primera vegada que ens vam presentar en unes eleccions municipals, que va ser l'any 2003, que vam treure quatre regidors arreu del país, en vam treure una aquí a Vic, una a Manlleu, una a Cervera i una al Vendrell, sí que poder en aquella època, doncs, pràcticament és cert que Plataforma per Catalunya doncs, incidia solament en el tema de la immigració. Crec que l'any 2011 doncs, Plataforma per Catalunya no tan sols ha de tocar els temes de la immigració, sinó que és un partit, vull dir, que toca altres aspectes que no tenen res a veure amb la immigració. I avui per avui, doncs, Plataforma per Catalunya ja hem demostrat que en ajuntaments, com ho ha dit vostè, a Taradell, que el tant per cent de l'immigració doncs, és un 7%, doncs jo crec que avui ja hi ha molta gent del país que no tan sols vota Plataforma pel tema de l'immigració, sinó que vota per altres temes. Però també li poso un exemple, miri, una ciutat com a Sant Boi del Llobregat, el Baix Llobregat, la immigració tampoc no és pas que sigui un tema capdal en aquell municipi, perquè també tenen sobre un 6 o un 7% d'immigració, i, sin embargo, Plataforma per Catalunya vam treure 3 regidors. Això vol dir que nosaltres ens don peu a dir a la gent, i la gent així ho entén, que no tan sols estem en política per tema d'immigració, sinó que estem en altres temes que no té res a veure amb la immigració. Però vostè s'ho creu, això que diu, que no, els voten per coses, per altres coses que no sigui la immigració? Sí, home, sí, jo li puc ben assegurar. Miri, no, ahir mateix que vam tenir ple a l'Ajuntament de Vic, una persona, no és d'aquí Vic, doncs es va sentir estafada d'un centre comercial que hi ha aquí a la ciutat, ha enviat una carta certificada amb el senyor Vila, l'alcalde de Vic, en el Consell Comarcal, no li han solucionat el problema, em va venir a veure a mi, ahir va ser un tema que vaig veure al ple, i em van, des de la regidoria del senyor Refús, em va dir que ell es comprometia doncs, a solucionar aquest tema, no? Escolta, a mi m'ha vingut a veure, i em ve a veure infinitat de gent de la ciutat de Vic, i no em venen a veure tots pel tema de l'immigració, em venen a veure per altres temes, gent que s'ha quedat sense pis, gent que té unes necessitats concretes, gent que no poden escolaritzar els seus fills a l'escola, o sigui, l'Anglada, vull dir, i inclús, miri el que li vaig a dir, que des de benestar social i inclús el regidor, el senyor Joan López, sembla ser que s'han acostumat ara a dir quan troben la gent per Vic, a mi no em sap greu, no em sap greu, no? Que quan tenen algun problema, si ells es veuen incapaços de solucionar, els diuen, escolti, vagi a veure vostè al senyor Anglada que li solucionarà els problemes. Jo encantat de la vida de poder solucionar els problemes de tots els vigatans de la ciutat de Vic, i no tan sols en tema d'immigració. Hi ha molts problemes a la ciutat de Vic i no tots tenen referència amb la immigració. Dubto que em pugui afirmar que Joan López digui això. Sí, sí. Jo, si vol, li puc portar doncs, les persones que vaig trobar l'altre dia. Jo dic aquí, per exemple, el senyor Joan López, li puc portar les dues persones, ciutadans d'aquí Vic, que es van trobar en un estat, i el senyor Joan López, regidor de l'Ajuntament de Vic, els va dir, escolti, vagin a veure el senyor Anglada, que el senyor Anglada els hi solucionarà els problemes. Parlant del ple d'aquest dilluns a l'Ajuntament de Vic, i parlant d'un tema que també és comú a tot Catalunya, a tot Espanya, ara en el moment en el que estem, el tema dels desnonaments, és a dir, aquestes persones que no poden pagar la hipoteca i que perden la seva vivenda. Va haver una moció en el ple a l'Ajuntament de Vic d'aquest dilluns, presentada per la CUP. A part de per fer suport a unes persones que han estat denunciades, també s'ha parlat molt dels desnonaments. Vostè va votar en contra d'aquesta moció. La pregunta és per què els desnonats eren immigrants, si els desnonats arriben a ser d'aquí i hagués votat a favor? No, jo crec que no hi vaig votar a favor pel simple fet de que fossin immigrants, no? Ja aquí es demanava amb aquesta moció doncs, donar el suport a aquestes persones, aquestes 11 o 13 persones comptant el matrimoni que va estar desnonat. Jo entenc que tothom en aquest país, tothom té el dret de manifestar-se, faltaria més, no? Ara el que no es pot fer doncs és impedir la feina de la justícia, que al fin i al cap és el que van fer les persones que estaven allà. Jo entenc que si aquesta gent doncs, haguessin estat allà amb les seves pancartes i haguessin manifestat en contra dels desnonaments, doncs no passa res, però és que les persones que estaven allà impedien i la seva desobediència amb l'autoritat judicial. Jo entenc que això és el que no es pot permetre, no? I a més, això, vull dir que ara sí que ho he llegit avui als mitjans de comunicació, però jo ja ho vaig avançar-ho ahir al ple, vull dir que de gent pacífica res de res, i això s'ha de dir, i crec que això ho ha de saber la gent. A mi m'ho van comunicar a mi, i la prova és que jo això ha sortit als mitjans de comunicació, va sortir ahir a la nit, i jo això ahir a les 12 del migdia ho deia a l'Ajuntament de Vic. O sigui, els que anaven a desnonar el pis d'aquests immigrants, perquè en aquest cas eren immigrants, doncs escolti, vostè sap com els van rebre? Els van rebre amb un caminet. Esclar, si això és ser gent pacífica, vull dir, malament anem, m'entén el que vull dir. Llavors, per això jo crec que nosaltres, i a més, jo vaig dir-ho
el ple municipal, que jo vaig felicitar tant la labor de la policia local, la Guàrdia Urbana d'aquí a la ciutat de Vic, com de l'actuació dels cossos dels Mossos d'Esquadra. És una obsessió per vostè el senyor Viladabadal? No, jo més aviat diria que és al revés, o sigui, el senyor Viladabadal té una obsessió amb l'Anglada, però no tan sols el senyor Vila, sinó la majoria de regidors... Se li ha escapat Viladabadal, Sí, home, però alguna vegada també, vull dir, no, també és bo, perquè la gent a vegades al començament, quan dius Vila no saben ben bé, no, però jo em vaig plantejar a començament d'aquesta legislatura doncs que tractarien tots els respectes i en tota l'educació del món doncs com a senyor Vila, no? Però això és un, sap que és un cognom compost, és com si jo li digués senyor Ang. Sí, no, ho entenc. Estem parlant de mig cognom, Sí, però el senyor Carot Rovira, es diu Carot Rovira i molta gent li diuen el senyor Carot, però ja ho sé, estic d'acord amb el que diu vostè, però escolta'm, a mi crec recordar que molts dels seus companys, no, tampoc voldria afirmar si és concretament la seva senyora, el crida per això, senyor Mia, també abrevia, no? Llavors, ja repeteixo, en tots els respectes del món, però jo amb l'alcalde de Vic, aquesta legislatura el tractaré de senyor Vila. Doncs jo crec que l'obsessió la té ell amb mi, no jo amb ell, no? Perquè vull dir, jo crec que el senyor Vila és una persona que se'n va a dormir pensant en l'Anglada i s'aixeca pensant en l'Anglada. I a més ell ho ha manifestat, o sigui, està molt... molt preocupat per venir als plens, perquè sap que nosaltres, doncs, dit amb una paraula, jo crec que des de l'any 2003 a l'Ajuntament de Vic, al Consistori de Vic, no hi havia hagut mai oposició. I per primera vegada la primera oposició que hi ha hagut ha estat el grup municipal de Plata Mola per Catalunya. I sí, que hem de dir, malgrat no pensem igual, però un altre partit que fa oposició a l'Ajuntament de Vic s'ha de reconèixer que són els de la CUP que també fan oposició. Els altres és com que no existissin a l'Ajuntament. Les persones que ens estan escoltant i que estiguin a l'atur pensaran que parlem del cognom del Viladabadal en Vila o Viladabadal, o que vostè parli de la dona del Viladabadal, són collonades. És a dir, que això no soluciona que la ciutat vagi bé o vagi malament. L'alcalde li ha criticat moltes vegades que vostè esposa critica la seva esposa. No, jo no... Li va dir durant la campanya electoral i li va deixar anar el dilluns després de la campanya electoral. Sí, o sigui, no, jo amb la seva senyora vull dir que no. Ja, són comentaris que han sortit aquí a la ciutat i no els he fet jo. O sigui, no és que critiqui. O sigui, jo em limito a dir les coses que les persones diuen. O sigui, ja, la senyora de l'alcalde de Vic ha manifestat en cercles del seu entorn que a ella no li agrada la ciutat de Vic, i no li agrada perquè a la ciutat de Vic, doncs, ella diu, perquè ella no. M'estranya també el Viladabadal, vull dir, que està tan obsessionat en demanar la independència per aquest país, amb aquesta unió de pobles i viles d'arreu de Catalunya, que últimament, vull dir, li treu moltes hores de feina entre el Parlament, i aquesta feina que té de mirar de fer aquesta unió de les viles i pobles per la independència de Catalunya, m'estranya que precisament doncs el seu senyor és que no parla ni una paraula en català, i ells dos parlen en castellà. Jo he vist la senyora de l'alcalde de Vic a les misses de la Festa Major, perquè és l'únic puesto que va venir en tota la Festa Major, i parlant amb els regidors de l'Ajuntament de Vic parlant en castellà, parlant en castellà, no? Llavors, vull dir que, escolti'm, jo l'única cosa que he transmès, he dit el que ha manifestat aquella senyora, que amb ella li ha dit que no li agrada la ciutat de Vic, perquè la ciutat de Vic huele, no sé si huele a ajos o huele a cerdos, no sé, però això ho ha dit aquesta senyora, vull dir que jo solament... I això és una cosa que es comenta a la ciutat de Vic, i escolti'm, ara que em parla de la seva senyora, jo, la mateixa nit electoral, que el senyor Vila, doncs, ell va reconèixer que havia perdut les eleccions, que jo entenc que no les va perdre, possiblement no va treure els resultats que ell volia treure, però tampoc les va perdre. Escolti'm, la seva senyora li va dir Mia o José María, vámonos de Vic, que Vic no te merece. Clar, llavors, ja, jo no he tacat ni amb ell ni la seva família, jo l'única cosa que he intentat dir, com el dia que vam fer el debat abans de les eleccions, dic, escolti'm, vostè quan va arribar aquí a Vic, el primer que va fer va ser pujar els sous de tot l'equip de govern, va col·locar, va endollar, va enxufar a la seva filla, és un fet evident, crec que això no és faltar el respecte a ningú, va enxufar, va col·locar, va endollar el seu germà a l'Atlàntida, que avui encara hi està endollat. Si ell considera que això és faltar el respecte, doncs bueno, que baixi diu nostre senyor i ens ho expliqui. Canviem de tema, senyor Anglada. La majoria d'immigrants que tenim a casa nostra és xusma. Això ho ha dit vostè. Jo he buscat la definició perquè tenia curiositat de saber què vol dir que la majoria d'immigrants que tenim a casa nostra sigui xusma. Xusma vol dir que una persona, la paraula no és catalana, és castellana, eh? La definició és soez i vulgar. Va, o sigui, tampoc no és que sigui cap insult. El que passa és que reconeixo que això jo ho vaig dir-ho
poder seguir parlant de 4 anys enrere, amb el quart congrés que vam fer Plataforma per Catalunya. Correcte. I a vegades, vaig bé, n'hem fet uns quants, i escolti'm, a vegades quan estàs en un acte electoral o quan estàs fent un míting, a vegades dius coses que potser dius, home, potser això no hauries d'haver dit, no? Jo crec que ha estat una paraula també que es va treure una miqueta de context, sé que se n'ha parlat molt, però jo tampoc no hi donaria més importància de la que hi ha, perquè a vegades és la costum que tenim els biguetans, a vegades passa algú pel carrer o veus algú que estan assentats, però és que és una paraula que l'hem utilitzat moltes vegades, m'entén el que vull dir? Quina xusma hi ha allà, no sé, potser veus un jovent, i no és que sigui xusma, però utilitzes. Estigui en un míting o estigui avui aquí assegut, ha de ser responsable de les seves paraules. No, però si jo estic, o sigui, jo soc responsable de les meves paraules, no me n'arrepenteixo, m'entén el que vull dir? No és una cosa que la digui contínuament, m'entén el que vull dir? Però també li dic, no me n'arrepenteixo, perquè jo li haig dit una cosa, o sigui, jo soc una persona que jo crec que m'he convertit en la veu de la gent d'aquest país, i escolti'm, el que es parla als carrers, el que es parla a les cafeteries, el que es parla a les botigues, jo li puc garantir que la majoria de la gent, ho diuen 50.000 vegades, que tot el que ens ha vingut és xusma. Si fos la majoria, vostè seria alcalde. No, bueno, però no, sí, home, evidentment, però li dic una cosa, escolti'm, jo li vaig dir que molta gent que possiblement no m'ha votat, però igual em vota d'aquí 4 anys, doncs no m'han votat però pensen igual com jo, això també li puc garantir jo, o sigui, vull dir que no... Ja que parlàvem que xusma té el significat de vulgar, com vostè diu que l'alcalde de Vic és un vividor, arrogant, prepotent i dictador, que Yolanda Pineda, exalcaldessa de Salt, és una poca vergonya, i que Vic està infectat d'immigrants, això també és vulgar, també és xusma? Bueno, home, veig que vostè es llegeix molt la nostra pàgina web i les meves declaracions, veig que ens segueix. Intento fer bé la meva feina, que és informar-me. Ja està bé, igual vostè algun dia acaba Plataforma per Catalunya, per què no? Vull dir que això... No, escolti'm, aquí també hi ha una cosa, jo crec que és una gran injustícia, jo crec que és la ràbia i l'odi que entenen a mi concretament la casta política i molts regidors de l'Ajuntament de Vic. Fixi's bé que des de l'any 2003, i és curiós, no?, tots els partits del Consistori de l'Ajuntament de Vic han baixat en número de vots i en número de regidors. Escolti'm, l'únic que ha pujat és Plataforma per Catalunya. Això vol dir que estem fent bé les coses. I la CUP, no? I la CUP, evidentment, ja ho he dit abans, no amb la proporció que ha pujat Plataforma per Catalunya, però s'ha de reconèixer, perquè també he reconegut que jo crec que ens podríem trobar a les properes eleccions municipals aquí a Vic que quedessin 3 partits polítics, o sigui, Convergència i Unió molt a la baixa, Plataforma per Catalunya a l'alça, i la CUP a l'alça també, i podríem veure un panorama que molts partits que avui estan a l'Ajuntament, doncs tinguessin a desaparèixer. Aquí també s'ha insistit molt, perquè jo he vist tertulians que han estat aquí a aquesta casa, al Canal Taronja, no?, i que si l'Anglada, els plens, que si l'Anglada insulta, que si l'Anglada no sé què, escolti'm, jo en un ple de l'Ajuntament de Vic mai he insultat a ningú, mai. Inclús el senyor alcalde, després de les eleccions, ell va dir, diu, ara l'Anglada tindrà més força per insultar-me. Jo reto amb el senyor alcalde que digui a on, el dia i a l'hora, i a on està escrit, a on jo hagi fet un insult, no amb l'alcalde, no, a qualsevol regidor. Jo crec que en política, un té la llibertat de tractar amb una persona, com és aquest cas, doncs el senyor Vila, doncs home, jo crec, i continuo creient, o sigui, és la meva afirmació de fa molt temps, i és la mateixa, que és una persona que és arrogant, és un prepotent, i escolti'm, jo quan dic vividor també ho puc justificar, una persona que, bueno, jo no sé si ha treballat mai o no ha treballat mai, però que fa molts anys que viu de la política, això és un fet evident, és un fet evident. Odi o repugna a l'estranger, això és la definició de xenòfob. No, jo ja li dic, mira, ara que em diu això, va bé que m'ho demani, perquè nosaltres ara hem posat una demanda contra el diari, un diari important, La Vanguardia i també el seu director, José Antic. Ah, exacte, La Vanguardia i el seu director. Doncs jo li haig de dir que crec que demà jo hi haig d'anar a firmar els tràmits per la demanda, perquè ha estat admesa a tràmit. Nosaltres en cap cas, jo concretament, jo no tinc odi a cap persona ni a cap estranger pel simple fet que sigui de Ghana, o que sigui del Marroc, o que sigui italià, o que sigui francès. Això és un qualificatiu que bueno, alguns mitjans de comunicació ens han intentat posar-ne. Nosaltres, jo sempre ho he manifestat, nosaltres som un partit populista identitari. No som ni racistes,
ni som xenòfobs, i escolti'm, la prova la tenim, és que és la primera demanda que posem, que no serà l'última, no? Però hem volgut començar amb un mitjà de comunicació important, perquè enteníem que no valia la pena que, almenys, doncs, amb un mitjà local o comarcal, no, hem anat amb un dels mitjans més importants que jo crec que hi ha aquí aquest país, com és La Vanguardia, no? Perquè, bueno, molt bé, això, tot mitjà de comunicació doncs està obligat a fer la rectificació que qualsevol persona li porti. Això no ho va fer La Vanguardia, i La Vanguardia doncs l'ha d'atendre amb les conseqüències. Això és un avís a tots els altres, ja que parlava de mitjans locals, és a dir, La Vanguardia l'agafa com a cap de turc, i a partir d'ara tothom qui em digui xenòfob o digui que el nostre partit és xenòfob se'n va als jutjats? Sí. Sí, la intenció és aquesta. Ja feia temps, jo no hi donava massa importància, no? Però això podria ser una miqueta arrel de que molta gent militant del partit, simpatitzants del partit, gent que ens ha votat, i jo li podria portar molts emails que hem rebut, que com és que nosaltres ens deixem tatxar de racista o de xenòfobos, no? Clar, si no féssim res, igual donaríem a entendre de que ja ens va bé que ens ho diguin. Llavors, esclar, hem hagut de... Ja feia temps que ho estàvem pensant, ja feia temps que ho estàvem rumiant, i ara, doncs, esclar, després d'aquestes eleccions, tant les autonòmiques com les municipals, això ha estat una cosa que s'ha continuat en els mitjans de comissió, i han dit, bueno, doncs a partir d'ara doncs hem de començar a marcar un full de ruta en aquest sentit. Esperem a veure com acaba tot això de La Vanguardia, i això sí que pot ser un començament, doncs, perquè els altres mitjans de comunicació d'ara endavant doncs tinguin una miqueta més de respecte amb la ideologia que representa Plataforma per Catalunya. Dependrà de si guanyen o no guanyen aquesta querella de contra La Vanguardia, perquè la definició d'odi o hostilitat contra un estranger o vers un estranger, a vegades la línia és molt prima, perquè quan un diu que la majoria d'immigrants són xusma, que bona part d'aquests que arriben musulmans són els terroristes del demà, que això ho ha dit vostè... No, jo he dit que a mi em preocupa que igual a les mezquites que tenim aquí a Catalunya, a més, vull dir que s'ha vist, no?, que igual estan adoctrinant els futurs terroristes del demà, no? Però escolti'm, tenim exemples, casos com a Vilanova i la Geltrú, tenim exemples, doncs, mezquites com hi havia el carrer Hospital de... crec que és el carrer Hospital de Barcelona, que no, sí, s'ha descobert que hi havia islamistes radicals, terroristes, no? Llavors a mi això em preocupa perquè jo estic convençut de que, per exemple, jo sóc una persona catòlica, sóc cristià, doncs jo sé que vaig a missa, i allà no em guiaran per anar a fer cap guerra santa. A dintre les mezquites no ho sé, a mi em preocupa. Tots hem evolucionat, serà ara que no es fan guerres santes, però... Bueno, evidentment. Tots tenim part de la nostra culpa. Vostè posa Estats Units com a exemple, sé que va parlar de l'islam i del món islàmic, i posava d'exemple les Torres Bessones, però que ha llançat una bomba atòmica no són pas islamistes en aquesta història, i la bomba atòmica va ser 73 vegades el que va ser les Torres Bessones. Per tant, tots hauríem de mirar-nos una mica nosaltres. Evidentment, per això sóc de les persones que jo crec que hem de mirar què és el que hem fet malament al passat per no tornar-ho a repetir al futur. I aquest és el problema que té l'islam, que l'islam no ha avançat, o sigui, nosaltres hem avançat. Home, ja, jo crec que el més trist seria, els quan petit és que un país com Espanya doncs hi hagués una guerra civil. Això hem de procurar entre tots que no torni a passar mai més, i crec que en aquest aspecte doncs hem evolucionat, no tan sols hem evolucionat aquí, sinó que crec que hem evolucionat Europa i el món. A mi el que em preocupa és que hi hagin països doncs que no hagin evolucionat. I entenc que en aquests moments, escolti'm, les dones, la llibertat que tenen avui les dones, vull dir que, escolti'm, vostè ja ho sap, el món islàmic, vull dir, les dones estan oprimides, no? Llavors això vol dir que no han avançat. Vostè em dirà, escolti'm, fa 45 anys o 50 anys aquí a Espanya les dones també, vull dir, no podien... D'acord, estem d'acord, però hem avançat. El que hem de procurar és no tornar enrere. Ja que parla de no tornar enrere, vostè en un congrés d'aquests que fa del seu partit va retre 3 minuts de silenci d'homenatge a la mort de George Haider, a un austríac que va morir d'accident de cotxe, d'ultradreta austríaca, etcètera, etcètera. Bueno, d'ultradreta no ho sé. El que vulgui. Aquest senyor va afirmar que les SS, sap què són, no? L'exèrcit alemany que estava a la Segona Guerra Mundial, se'ls hauria de retre honors. Com pot fer 3 minuts de silenci una persona que diu que a les SS se'ls hauria de retre honor, senyor Anglada? Això és evolucionar?
Noi, no sé, vull dir que jo sí que, ja, la veritat és que jo tampoc no segueixo tot exactament el que puguin fer els líders europeus. O sigui, jo la veritat és que jo sempre havia estat un admirador d'en George Haider. A més, algú havia dit que jo hi tenia una retirada, m'entén el que vull dir? Vull dir que no, era un referent com a líder europeu, una persona, vull dir que un partit molt semblant, molt semblant. Llimant alguns matisos, no? Molt semblant com a Plataforma per Catalunya. I llavors, escolti'm, vull dir que escolti'm, aquí aquest país, el millor, doncs el dia que es mori el senyor Santiago Carrillo, el millor també li faran algun homenatge. La pregunta podria ser la mateixa, escolti'm, ha matat algú el senyor Però la Santiago pregunta li Carrillo? faig a vostè, un homenatge que va fer en un congrés una persona que diu el que diu de les SS. Bueno, jo crec que, no sé exactament si ho va dir així, però si ho va dir així es va equivocar. Jo, evidentment, que Josep Anglada no faria cap homenatge a les SS, m'entén, avui, no? Però, bueno, tampoc vull diferenciar una miqueta. I llavors també, escolti, hi ha una cosa que està molt clara. És que nosaltres a vegades ens diuen, escolti, vostès en quines relacions tenen amb partits europeus? Evidentment, el tenim amb l'FPO, del Hans Christian Strache, el tenim amb la Lliga Italiana del Nord, la tenim amb el Blancs i Blancs del Philippe de Winter de Bèlgica. Escolti'm, què vol dir que compartim el 100% amb aquests partits? No, escolti'm, vull dir, el Blancs i Blancs és un partit independentista, la Lliga Italiana del Nord, doncs, vull dir, també són independentistes, l'FPO no ho són, o sigui que hem de deixar una miqueta amb aquests, els partits que tinguin la llibertat d'expressar-se el que ells creguin convenients. Plataforma per Catalunya és un partit català, nosaltres no estem a favor de la independència, i escolti'm. Per anar parlant una miqueta del futur, però com que abans m'ha tret el tema de que vostè és catòlic i veig que ho treu sempre que pot, No, sempre que puc, no, és quan toca, quan toca. No hi tinc cap obsessió, li vaig No hi sentir l'any tinc. passat a Madrid en la presentació del seu llibre una frase que ja havia Ah, sentit. sí, si vol, li repeteixo. L'ha dit bastant aquesta frase, sembla que li agrada. Permeti'm posar en antecedents a l'audiència. La vaig sentir a Madrid l'any passat. També la vaig sentir durant la celebració del 50è aniversari de l'aixecament franquista. També la va dir aquell dia. Jo. Sí. Crist sempre, Ah, no, Crist sempre acaba guanyant la guerra encara que perdi alguna batalla. bueno. Creu que a Crist li agradaria que vostè anés parlant d'ell així, d'aquesta manera, sempre posant-se-la a la boca? No, jo sempre, no, escolti'm, jo faré memòria que això, no recordo si era l'any, doncs podia l'any 79 o 80, llavors jo tenia 20 o 21 anys, vaig dir... Alerta que no li he preguntat pel seu passat franquista, eh? No, No s'excusi, és a dir, No, no... a mi em pot demanar tot el que vulgui, Ho que jo sé, perquè sé la resposta que em dirà que parlem del futur i no del No, no, passat. no, però Molt bé. jo li puc contestar, perquè, escolti, podríem parlar del meu passat i podríem parlar del passat del senyor Piqué i podríem parlar del passat d'en Felipe González, que quan era jove cantava el Cara al Sol. Tots ho sabem, això, no? Senyor Anglada, per això, que quedi clar que no li he demanat pel seu No, no, passat. però, vull dir que no em preocupa a mi, no em preocupa, eh? Llavors, escolti'm, és una frase que la vaig dir jo, crec recordar, quan tenia entre 20 i 21 anys, i la vaig repetir, evidentment, l'any passat quan vaig estar a Madrid. Crec recordar que, doncs, mira, si estem parlant de l'any 79, poder parlaríem de 32 anys, que en 32 anys l'he dit dues vegades. I tampoc no és una cosa... No, ja pot anar buscant, ja pot Jo anar... almenys tres l'he sentit, senyor No, Anglada. no. Bueno, potser amb alguna tertúlia privada, no, però Seguríssim, no. Bueno, seguríssim però que és sí. igual, en 33 anys, si l'hagués dit tres vegades, tampoc no és una cosa que jo la repeteixi constantment, eh? Parlava del futur. Parlem del Congrés dels Diputats. Vostès es presenten al Congrés dels Diputats a les properes eleccions. Veurem si són a l'octubre, veurem si són la primavera de l'any que ve. Suposo que no amb el nom de Plataforma per Catalunya, perquè a Madrid no vendran gaire. Sí, no, Quin sí, nom home, nom de té? Plataforma per Catalunya. Sota el nom de Plataforma per Catalunya Sí, es però presentaran a ja tot Espanya? m'explico això perquè aquests dies sí que, mira, precisament aquí em va venir a fer una entrevista l'Ara sobre aquest tema, ha sortit molt als mitjans de comunicació. Nosaltres, aquests moments, com fins ara, doncs jo era partidari que no podíem anar a les eleccions per entendre que el partit encara no tenia la infraestructura ni tampoc el recolzament de la societat civil, com si la tenim aquests moments, després de les eleccions autonòmiques que vam treure, vam estar a punt d'entrar al Parlament de Catalunya, però vam treure 75.321 vot. Crec que això s'ha pogut corroborar en aquestes eleccions municipals, on ens hem presentat en 100 municipis, 105 municipis, i hem tret 65.000 vots. Crec que nosaltres ara tenim una bossa important d'electors que tenen la necessitat de continuar votant a un partit populista identitari com Plataforma per Catalunya, no? Després de les eleccions municipals, sí que li haig de dir que han estat centenars de persones d'arreu de tot l'estat espanyol que se'ns han posat en contacte amb Plataforma per Catalunya per poder exportar
aquest projecte identitari populista al resto de l'estat espanyol, no? Jo li faré 5 cèntims perquè ho sàpiga vostè. Nosaltres, concretament, jo la setmana, aquesta setmana que ve no, aquesta setmana no, l'altra jo me'n vaig a Burgos, concretament. Allà hi haurà, doncs, varia, o sigui, del centre nord d'aquí a Espanya, doncs, hi haurà unes 70 persones, que vaig donar una conferència amb el tema d'aquest projecte, però al cap de 15 dies me'n vaig a l'Aragó. Llavors, en aquests moments, Plataforma per Catalunya, ens presentarem en nom de Plataforma per Catalunya, perquè vostè sap que les eleccions generals són per circumscripcions, o sigui, per províncies, llavors anem morant de continuar votant la gent d'aquí a Catalunya. O sigui, Plataforma per Catalunya es presentarà aquí a Catalunya a les 4 províncies. I el resto de l'Estat ja li adelanto que no ens presentarem. No ens presentarem perquè encara van 4 o 6 anys enrere, a diferència d'aquí a Catalunya. O sigui, el primer objectiu, que aquesta gent allà a on es podran volcar, seran a les properes eleccions europees, que no sé exactament si són el 2014, i la gran oportunitat que tindran ells per començar, podríem dir, a sortir, seran a les eleccions municipals del 2015. O sigui, el full de ruta es marcarà des d'aquí a Catalunya, aquí ens ha donat l'èxit que ens ha donat, i el resto de l'Estat espanyol faran el mateix. Escolti, Iniciativa per Catalunya Els Verds es presenta aquí a Catalunya, i el resto de l'Estat, vostè sap que es presenta per Izquierda Unida, i és el mateix partit, no? No tindria cap sentit que aquí a Catalunya ens presentéssim amb un altre nom. A més, vull dir, ja tenim la marca coneguda, a més, vull dir que jo crec que Plataforma per Catalunya ven, i aquí a Catalunya ens continuem presentant sempre en nom de Plataforma per Catalunya. Vostè ha volgut deixar clar i vol aclarir dues acusacions que s'han fet des d'aquesta casa, és a dir, en concret dues tertúlies que es van fer en aquesta casa, dos tertulians a títol individual. Un d'ells va dir que vostè de jove portava pistola. Un rumor, sincerament, que molts hem sentit de boca de moltes i moltes persones. Què n'ha de dir d'això? Bueno, miri, concretament no... Concretament aquesta persona, que va ser el senyor Lluís Caselles, que havia estat company meu de consistori a l'Ajuntament de Vic, va dir, concretament va dir aquestes paraules, crec recordar, però ja fa uns quants dies, hem de desemmascarar aquest feixista que fa 4 dies, ja ho vull dir, demà passat, entenc jo, no?, anava amb pistola pel carrer. Escolti'm, aquestes llegendes urbanes, vull dir que són mentides, però de totes maneres, tant aquesta persona, que a més llavors va rectificar el seu blog, va dir que s'havia equivocat, no?, però una persona ha de ser molt conscient quan està davant d'un mitjà de comunicació on et poden escoltar molta gent, has de filar molt, molt, molt prim amb el que dius. Falses acusacions no se'n poden fer. De totes maneres, amb aquesta persona i amb una altra també que va fer unes injúries aquí, justament aquí en aquest canal de televisió, el Departament Jurídic de Plataforma per Catalunya, en aquests moments hi ha dues demandes posades, dues demandes de conciliació, concretament amb el senyor Lluís Caselles, evidentment, que a mi em sap greu, perquè vull dir, tampoc no és la meva manera d'actuar, però davant de les injúries no em podia quedar parat de braços. I l'altra, doncs, és la senyora Mercè Vidal, que ja també havia estat regidora en l'últim consistori, que va manifestar també en aquesta cadena, en aquest canal de televisió, va manifestar que jo estava molt acostumat a anar als jutjats i que inclús la meva senyora havia presentat una denúncia per maltractaments, no? Clar, això són injúries i, esclar, jo no puc permetre que qualsevol persona, tothom té el dret d'explicar-se políticament, jo entenc que hi hagi persones que no comparteixin la meva manera de pensar o la meva manera de ser, faltaria més, per això estem en un estat democràtic, no? Ara, el que no es pot fer és venir amb un mitjà d'equivocació a injuriar amb una persona. Llavors, en aquests moments, el Departament Jurídic de Plataforma per Catalunya, doncs, està preparant, pràcticament ja està ultimada, una demanda de conciliació prèvia, si no arribem a un acord a la conciliació, amb una querella que se'ls posarà a aquestes dues persones. Per anar acabant l'entrevista... Ja s'acaba? Sí. Jo em trobo molt còmode. Ho podríem allargar una miqueta més? Molt poc ho allargarem. Josep Burgay, qui va dimitir del PSC de Vic després de les eleccions del passat dia 22 de maig, va deixant una frase a la seva roda de premsa que m'agradaria que vostè aclarís. Ell va dir que hi havia una persona de Convergència i Unió que li escrivia les mocions a vostè. No,
Això també és una altra de les llegendes que corren por ahí. Escolti'm, com a tot partit polític, vull dir, tenim els nostres assessors, això és un fet evident, no? I a més el partit ha crescut molt. Però jo li puc dir una cosa, i això ho sap la meva senyora, i ho sap tant la meva filla com el meu fill, que jo a vegades abans del ple m'he estat fins a les 4 o fins a les 5 del matí escrivint. Jo normalment em preparo les coses jo. Això no vol dir que alguna vegada, evidentment, he tingut el recolzament, però això no em passa a mi. Jo crec que això li deu passar amb el senyor Trias, li deu passar amb el senyor Mas, o és que el senyor Mas es dedica a escriure's els seus discursos. Però s'imagina que els escrivís algú del PSC al senyor Mas? És això el que va dir el senyor Burgaia, que hi havia algú de Convergència que li escrivia a vostè. No. El problema no és que algú li escrigui els discursos, sinó que la persona que els escrigués fos de Convergència. En tot cas, no, jo, ja que jo ho haig de negar, no? En tot cas, miri, si el senyor Burgaia ho sap, que ho digui. Vull dir, això és com ara que li digués jo, doncs escolti'm, les intervencions del senyor Vilabadal, doncs els hi feia el senyor Burgaia. No tindria cap sentit. Que potser n'hi va fer alguna, perquè ara que em parla del senyor Burgaia, també haig de reconèixer que, malgrat que políticament estem lluny i hem tingut les nostres discrepàncies en els plens, com és normal, però haig de reconèixer que feia la feina bastant ben feta a l'Ajuntament de Vic, el senyor Burgall. El senyor Burgall jo crec que va tenir doncs, la valentia de, veient com havia anat els resultats, doncs evidentment una persona que durant 4 anys ell ha cregut doncs, que ha fet una molt bona tasca a la ciutat de Vic, els vigatans li van pagar d'aquesta manera, ja hagués volgut jo que altres polítics que tenim avui a la ciutat de Vic doncs haguessin fet el mateix. Tenim el cas del senyor Joan López, escolti, vostè s'ha presentat dues vegades aquí a la ciutat de Vic, si l'últim candidat que va tenir Esquerra Republicana crec que va ser l'Àngel Andreu, que va ser un fracàs absolut. Escolti'm, senyor López, vostè s'ha presentat i encara ha sent més fracàs que el senyor Andreu. Tenim el senyor Jacint Raurell, que va a la tercera legislatura d'estar a la ciutat de Vic. Escolti'm, senyor Raurell, potser que s'ho comenci a mirar, això de la política, no? Que any rere any ha anat perdent vots. Llavors, potser que han de donar... Jo crec que el senyor Burgaia va fer molt ben fet i, en fi, està d'acord amb la persona que és el senyor Burgaia. Troba vostè una aberració i traïció la possibilitat que més de mig milió de marroquís votin a Espanya a les properes eleccions municipals i diu, no només això, sinó que afirma que al segle XXI farà falta una nova reconquesta davant l'invasió migratòria i davant la casta política que promou i que també els empara. Sí, aquesta nova reconquesta, evidentment, no podem esperar que la faci ni el Partit Socialista, ni el Partit Popular, ni Convergència i Unió. Aquesta nova reconquesta, que jo crec que és el que fa falta aquí a aquest país, solament ho poden fer els homes i les dones valentes de Plataforma per Catalunya. Escolti'm, jo m'he manifestat sempre, crec que és un error que els magrebins puguin votar. Però escolti'm, fixi's bé una cosa que no he tingut temps de llegir molt, però m'ho han comentat, que avui a La Vanguardia, però ja ho he dit sempre, vull dir que hi ha gent que s'acopia el discurs de l'Anglada i s'acopia els articles de l'Anglada. Avui, a La Vanguardia, concretament, hi ha una carta en aquest sentit de la senyora Pilar Rahola, dient que troba una bestiesa de que els immigrants, i concretament els marroquins, puguin votar a les properes eleccions municipals. Escolti'm, l'alcalde de Salt, ha vist les declaracions que ha fet? No me'n recordo el nom, Torra, no sé com se'n diu. Bé, doncs també ha fet unes declaracions en aquest sentit de que troba, i és de Convergència i Unió, al tanto. Però, esclar, l'Anglada aquestes declaracions ja fa temps les va fer, i ara concretament he fet un article, i l'altre dia que vaig estar a Polinyà visitant el regidor que tenim a Polinyà, degut a aquest canvi de la Constitució del Marroc, doncs va ser com vaig tornar a fer aquestes declaracions. Curiós que Josep Anglada fa unes declaracions el dissabte a la ciutat de Polinyà, al Vallès Occidental, i al cap de 3 dies, doncs, l'alcalde de Salt copia el que diu l'Anglada i la senyora Rahola fa un escrit a La Vanguardia dient el que diu l'Anglada. I aquí el gran problema, però escolti'm, a mi sí que em preocupa, però jo estic convençut d'una cosa, que encara trauré més vots, perquè, esclar, què passarà al moment que puguin votar els magrebins? Escolti'm, n'hi ha més de mig milió aquí a Catalunya, i aquí a Vic tenim un 26% d'immigració i pràcticament tot és magrebina, no? Escolti'm, ens podem trobar amb un alcalde magrebí. Si això és el que vol la ciutat de Vic, escolti'm, jo no m'hi posaré en contra, jo defensaré el que he defensat sempre, la meva manera de pensar, però aquí ens podem trobar una cosa, que els partits polítics, si ara, que no han tingut dret a vot, ja els hi han ofert l'oro i el moro, escolti'm, el dia que tinguin dret a votar, els partits polítics no es càpiga cap dubte que tots es veien
perquè poden oferir més amb els immigrants i concretament amb els gremins. Es podrien donar les circumstàncies que aquests moments doncs, Plataforma per Catalunya tragués el doble de vots que ha tret amb aquestes eleccions. Acabem, senyor Anglada. Aquestes entrevistes totes acaben de la mateixa manera i amb la mateixa pregunta a tothom qui seu aquí en aquest sofà i pot ser una relacionada amb el tema que hem tocat avui amb vostè, que és política, actualitat política, immigració, etc. Quina portada li agradaria veure el diari de demà? Home, doncs el diari de demà, la portada que m'agradaria... Home, ja... no ha de ser una cosa per demà, pot ser una cosa de futur, no? Sí. Doncs que l'Anglada és el nou alcalde de Vic. Aquesta jo crec que seria una bona portada, una bona portada. La veu d'aquí 4 anys o d'aquí 8? Sí, almenys, no, jo crec que d'aquí 4 anys... De... Li continuo dient que o guanya per majoria absoluta, no, difícilment no, algú... Jo ja li he dit que no forçosament s'ha de guanyar per majoria absoluta. Jo durant aquests anys, continuaré treballant de la mateixa manera, de la mateixa honestitat que he fet durant aquests 8 anys que he estat a l'Ajuntament de Vic. No em puc queixar dels ciutadans de Vic perquè crec que han confiat en Plataforma per Catalunya durant 3 eleccions, doncs ens han posat confiança i estic convençut de que a les pròximes eleccions hi haurà molta més gent que confia en Plataforma per Catalunya. Evidentment, doncs, ja portaré doncs, 12 anys a l'Ajuntament de Vic, crec que això és una experiència, crec que la gent de Vic tampoc no els hi agrada massa els canvis. Escolti'm, ja sap que el senyor Viladal ha anunciat ja fa dies que va dir que no es tornaria a presentar a les pròximes eleccions. O sigui, en política, quan un diu que marxa és que ja no hi és, i a més estic convençut de que el senyor Viladal no aguantarà 4 anys a l'Ajuntament de Vic, no? Dit això, jo estic convençut, però estic convençut, almenys en aquest sentit hi treballaré jo, perquè jo pugui ser l'alcalde d'aquí Vic, d'aquí, ja no falta 4 anys, falta menys de 4 anys, eh? I el que sí que puc dir és que jo, si algun dia sóc alcalde, intentaré ser l'alcalde de tots els vigatans, dels que em votin i dels que no em votin. Jo no faré mai a la vida, com va fer el senyor Vila de Vila, amb un acte poc democràtic, d'arranyar els vigatans que democràticament, voluntàriament van votar una opció política com és Plataforma per Catalunya. Permanentment està en campanya, senyor Anglada. N'acabem de passar una i ja en va per una altra. Sí, és dur. Veig que va parlar d'aquí 4 anys, eh? Sí, és dur, però bueno, jo ja estic acostumat, jo crec que m'hi trobo molt bé, m'hi trobo molt còmodo. A més, vull dir que sóc una persona que ja ho sap vostè, que trepitjo molt el carrer, connecto molt bé amb la gent i la veritat és que estic molt content d'estar allà on estic perquè m'estic donant compte de que cada vegada tenim més el recolzament de la gent d'aquest país. Això vol dir que anem fent les coses ben fetes. Equivocacions, evidentment. Jo dic sempre, sóc el primer que m'equivoco. Però bueno, estem per corregir les equivocacions. Senyor Anglada, gràcies per ser aquí avui. L'esperem un altre dia. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi bé. Molt bé. Nosaltres tanquem l'altra cara d'aquesta setmana. Hem tingut aquí el sofà taronja el regidor actual de l'Ajuntament de Vic i també president d'aquest partit de Plataforma per Catalunya, Josep Anglada. El sofà taronja s'acomiada aquesta... No s'acomiada. La setmana que ve hi torna serà amb Didac Herrero, acabat de sortir d'UNIM, el que ha estat fins ara director general d'aquesta entitat financera, que ens parlarà del canvi, no només d'UNIM, sinó també de la banca i de les caixes en el futur. I tornem, com dèiem, doncs, l'última setmana, que serà la propera. Fins llavors, que vagi bé.